molt interessant per dins, l'església, realment. Veiem, per exemple, pintures del segle XIX. De fet, és molt curiós perquè aquesta església, just en època de les revoltes carlines, que es van solapar amb la Renaixença, doncs aquest temple va patir reformes plenament emmarcades, no? en els corrents d'això, de la Renaixença. I aquí, per exemple, veiem si s'aprecia, és una església plenament reformada segons els cànons de la nostra Renaixença. I això, una terra que, com he dit, en teoria estava plenament involucrada en el moviment carlí. Això, de fet, encara dona més força als arguments que sostenen que els carlins eren nacionalistes, com qui més. Molt ben treballada, de fet, És una església molt ben treballada. Molt. I, doncs res, senyors, vaig a sortir invocant la protecció de la Mare de Déu de Pinós. Ara mateix continuo aquesta excursió.